Carcaixent avança en la digitalització del seu arxiu municipal. Prop de 15.000 imatges estan previstes que se digitalitzen, però encara està en ese procés. I no sols imatges, van a poder accedir a un web en el que online se podran visualitzar. Per explicar-nos tot això, ens acompanya Pasqual Boqueta, ell és el regidor de Cultura i Patrimoni de Carcaixent. Bon dia, regidor. Bon dia, bon dia. Bueno. Com diguem, l'arxiu municipal està digitalitzant una quantitat d'imatges, de documents, però no se queda ahí la cosa, no? No es queda ahí la cosa. De totes maneres, ja estan digitalitzades i estan pujant-se ja en un assessorament que tingui una col·laboració, unes 5.000 imatges que ja estan ja a la disposició. Però també tenim tota la documentació dels camins rurals antics, val? Tot 600 diríem etiquetes de la taronxa, que un col·leccionista de Carcaixent, Pasqual Albelda, ens ha cedit perquè així no ho puguem ficar. Però a més tenim des del 1901 fins al 1930 tenim tota una documentació, fins i tot de festes, de material de l'època, inclús pressupostos que puguen estar pujats ja des del principi de segles. Tota la revista Sènia, pràcticament des del 1982, el tenim tot digitalitzat. És a dir, que una de les millors propostes que se fa des de l'Ajuntament és: què és Carcaixent? Visiteu l'arxiu, que a partir d'ahir tindreu una important remesa de documents, d'informació que li dona cos a Carcaixent. A més, estem en projecte digitalitzar també, o diríem actualitzar o col·locar tot el que és la videografia, és a dir, totes les imatges que han anat recopilant-se a través de vídeo, a través de Super 8, donar-li aquest tractament actual per a que la gent puga dignificar o veure què és el que ocorria en aquests carrers del 1960 o del 1940, que més o menys puguem tindre el poble de Carcaixent. Doncs moltes gràcies, regidor. Gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta part visualització de la digitalització, encara que sigui d'un arxiu tan important com per a Carcaixent. Gràcies de nou. Anem a conèixer quan fàcil és accedir a aquest arxiu digital, perquè ens acompanya Maricreu Trujillo, ella és l'arxivera municipal. Bon dia. Hola, bon dia. Això, com de fàcil és accedir a aquesta informació, a aquests arxius mitjançant el web? Pues a partir d'ara serà molt fàcil, perquè el que hem fet és pujar-nos a la plataforma oficial de Conselleria de Cultura, que es diu Sàvex, i a partir del web municipal entrem en Cultura, dins de Cultura està Arxiu, i des d'ahir n'hi ha un enllaç on podrem entrar i buscar la documentació que ens interessa, o bé per conceptes o bé per anys. Tenim documentació des de principis del segle XX i fins al 1930-1940 anem pujant la diferent documentació que tenim digitalitzada. Doncs gràcies i enhorabona també per la part que toca. Moltes gràcies a vosaltres. Carcaixent també se posa les piles digitalitzant els documents i els arxius.